A partir d'ara, parlaré sempre en català i escriuré en català. I amb vosaltres, parlaré sempre en català. Amb això de la immersió lingüística, el català perilla. Pues yo no pienso hablar en catalán. Siempre hemos hablado castellano entre nosotras y pienso continuar haciéndolo. Doncs jo sí. Soc cordobesa, com vosaltres ja sabeu, de pura sang. Però estimo Catalunya i penso parlar en català amb vosaltres i arreu. Visca Catalunya! Visca! Visca!